risc de... Perdoneu-me, jo he començat en català. Suposo que no hi ha cap inconvenient, no sé. Sí. No sé, Lluís, què vols que... com vols que... No, jo seguiria una miqueta les preguntes, no? Perfecte. Les dificultats, els reptes en què heu de treballar des de Recursos? Nosaltres, els reptes... Nosaltres tenim un pla estratègic que l'hem inaugurat aquest any, abans en teníem un altre, no? Però sabeu, els plans estratègics normalment duren 4 o 5 anys. Nosaltres, el nostre pla estratègic és 15-18, 2015-2018, i un dels punts del pla estratègic, el pla estratègic té 6 punts, i bàsicament, doncs no us vull dir d'això, però parlen de negoci, parlen d'incrementar el negoci, parlen de ser més eficients, parlen de tot el tema de Big Data i tot el que representa la mecanització, parlen... però hi ha un punt destinat exclusivament a recursos humans, que és el punt 5, i té un títol tan subtil com dir que volem el millor equip, l'equip més dinàmic i el més ben preparat. Clar, això permet posar-li tot, però tindre dintre del pla estratègic de l'entitat un punt explícitament, no vull dir que els altres no ens afectin, però directament dirigit a recursos humans, doncs, home, jo penso que també dona mida de la importància que això li dona. Els reptes, reptes estratègics i que afecten a recursos humans, tots. Nosaltres no entenem, i tenim un programa estrella que es diu Valor, que és que volem juntar les persones i el negoci. El negoci fan les persones, per tant, per nosaltres som primordials les persones, perquè fan el negoci i sense persones ni el negoci, per tant, no entendríem que no es tingués en compte això. Reptes, sortim d'una crisi i sortim. No sé si, jo no vull entrar aquí en un debat de si sortim, estem a la crisi o continuarem. Jo crec que no la deixarem mai. Però bueno, és un canvi radical al meu model de les empreses de serveis. Nosaltres som una empresa de serveis i a més financera. I dic a més perquè per sumar-hi una problemàtica més gran. Som molt conscients que la banca o els bancaris no, en aquest moment no seria un ofici com per dir que t'estimin, no? Però, bueno, és una realitat i amb això hi hem de jugar. No tothom és igual. Jo entenc que també es pot parlar malament dels sastres o dels, no sé, o dels taxistes. Tots els taxistes no són iguals ni tots els sastres són iguals. I jo ho vull deixar aquí, això. Després, reptes. Bueno, canvia el model de negoci, canvia la manera de guanyar diners. Insisteixo que jo no vull entrar massa al negoci, em vull centrar més en l'apartat de persones, però per entendre això, vosaltres sabeu que el preu del diner està per terra, nosaltres ens hem de dirigir amb un altre model de fer negoci, per tant, el món dels serveis ha canviat, igual que canvia per la banca o per les institucions financeres, ha canviat per l'altra gent que fa serveis, per tant, som un segment de negoci que s'ha d'adequar amb aquests canvis que hi ha a la societat. Tenim competència molt forta en totes les xarxes socials, tots, des de Google, hasta això, fan de banquers, fan de, no sé si fan o no fan, però s'assembla al que fem nosaltres. Tenim, però això és genèric de totes les empreses, i si vosaltres esteu al món de l'empresa ho sabeu segur, que és la contenció de costos, i això és una realitat. Estem lligats amb una història, bueno, i parlar-vos de la crisi del sector financer és dir que han desaparegut 35 caixes d'estalvi d'Espanya, vull dir, i n'han quedat molt poques, i no són caixes d'estalvi, sinó que són bancs. Per tant, en tot aquest marc, podem discutir hores de quins són els reptes. Els reptes són, per nosaltres i per recursos humans, és ser un soci del negoci. O sigui, nosaltres no té sentit si no acompanyem el negoci, si no donem servei al negoci. O sigui, s'ha acabat això de que recursos humans es dedicava a pagar una nòmina i això fa temps que ja nosaltres ja ho vam oblidar. O sigui, nosaltres estem amb el negoci per donar servei. Vull dir, els problemes del negoci són els nostres recursos humans. I quines limitacions, vaig saltant, ho dic perquè jo penso que és més enriquidor que fem un diàleg, quines limitacions tenim amb les polítiques de recursos humans? Home, nosaltres estem en un entorn molt normativitzat,
Moltíssim, més del que us penseu. Nosaltres estem en un conveni molt rígid i a part tenim els nostres convenis propis que ens limiten molt la llibertat. O sigui, dir que estem la llibertat d'actuar i de fer actuacions com podria tindre una empresa privada 100%. Nosaltres no podem fer moltes coses que potser ens donarien, ens ajudarien en el tema de contenció de costos i no estic, i penseu que no estic parlant de fer fora gent, eh? No, això, jo no estic dient això, estic dient polítiques més adequades al segle XXI, o sigui, més adequades i més lligades al valor afegit que podem treure de negocis. Eh? O sigui, per dir-vos un exemple, la nostra política salarial pues, només un 5% de lo que és, parlo en mitjanes, eh? De lo que és la retribució d'una persona, només entre el 5 i el 6% és variable. Penseu que això lliga molt amb una empresa de serveis, quan vosaltres sabeu que un venedor és igual del sector, eh? Pot estar treballant amb un marge del 40, del 50, inclús del 60% de retribució variable, lligada a resultats, a rendiment. Jo no dic que nosaltres haguéssim d'anar aquí, però, home, estem treballant amb un 5%. I per què volem? No, perquè estem lligats amb una història, estem lligats amb uns pactes, estem lligats amb uns convenis. Bueno, això també té el seu encasillament amb el tema de dir, pues, si nosaltres obrim una oficina, posem un director, un subdirector, no sé què, ho faríem si poguéssim, pues, no ho sé si ho faríem, però altres empreses que ens fan la competència o que venen serveis no tenen aquestes limitacions. Tot això són limitacions normatives que tenim nosaltres. Eh? Després hi ha un altre tipus de limitacions o de potser no limitacions, però sí de marc. No? Ara ja, nosaltres ja no depenem del Banco d'Espanya, que també depenem del Banco d'Espanya. Però avui en dia el Banco d'Espanya no pinta gaire. És el Banc Central Europeu el que ens dona les normes i ens diu si podem vendre assegurances i si venem assegurances han d'estar no sé què, i tot el tema de polítiques normatives, que són molt dures, que són importants perquè evitaran segurament coses que van passar no fa tants anys, no? Però amb tot són limitacions que ens lliguen molt al model de com treballem, no? Quin tipus de formació donem, quin tipus de plans de carrera fem, i després limitacions socials, i per apuntar-ne un parell, no? Espanya, i dic Espanya en general, o l'estat espanyol, tot el tema de la mobilitat no la tenim gaire superada. No dic que haguem d'anar als extrems que poden ser els Estats Units o inclús Europa, no? Moure's a Espanya costa molt. La gent neix i quasi és mort a 30 quilòmetres d'on va néixer. Bueno, això ho hem d'anar canviant. Els joves, no sempre vulguent, ja ho estan fent. Se'n van a l'estranger o se'n van on sigui, no sempre vulguent. Eh? Però, bueno, això és una limitació. Nosaltres estem a tot Espanya. Nosaltres moure la gent ens costa moltíssim, molt. I això ens limita. I això ens genera molts problemes. I no el sol fet de la mobilitat, sinó també la cultura de la mobilitat. Eh? Aquest és un país que la gent es compra una casa o un pis, no el lloga. Els lloguers són en representació a la compra són molt més baixos. Això també et dona una referència de mobilitats, de coses. No? I suposo que podríem fer una llista molt llarga de limitacions que tenim. No? Però bueno, ara, aquestes limitacions s'ha de jugar. No podem dir, pues no jugo. No? Són les que hi ha i continuar avançant. La motivació i implicació dels empleats. Jo crec que casa nostra no és pas un exemple de que tinguem massa tensions, les tenim, la gent ha sortit d'un procés de crisi que fa mal a tothom, no és bonic que tu no tinguis la culpa i deixeu-me dir així i et diguen lleig, la paraula més bonica és lleig, no? Però, bueno, venim d'un... i perteníem a un sector que no va fer coses ben fetes, per tant, vull dir, aquí cadascú té que agafar la part que li toca, no? Els nostres empleats estan motivats, estem, jo crec que sí, estan ben pagats, estan motivats, hi ha carrera professional, a la gent li agrada,
és tractar amb la gent, és un model molt proper, o han aconseguit crear un model molt proper de servei, per tal, han de fer exercici de motivació i de treballar, per supost, però no ho diria jo com el principal problema que tenim nosaltres. Jo crec que és més un problema de la gestió del canvi, de gestionar tot aquest canvi que s'està produint, que hi ha oficis que han de canviar, hi ha oficis o maneres de fer, maneres d'entendre la banca o el servei, que estan canviant, i ens hem d'ocupar i ens hem de preocupar que la gent entengui aquest canvi. Però no és tant un problema de motivació, entenc. El paper dels recursos humans i els comandaments, això, bueno, i abans amb el tema de motivació, per nosaltres més que la motivació i tot això, jo crec que estem més ocupats amb el que seria el talent i el desenvolupament que no pas amb la motivació. Jo crec que la tasca principal de les empreses és esbrinar on té el talent i fer-ho emergir, perquè si no es mor. El talent sí que és una cosa que o cuides i ho fas treballar o desapareix. El talent no és una cosa que es queda allà i tu vas cuidant i va fent sol. Jo crec que és més important desenvolupar la gent, donar-los sortides, i si no n'hi ha, buscar-les en altres àmbits o en altres moments. Jo crec que la nostra feina, o a mi també, perquè és la meva, com a director de talent, és treballar tot el talent. El talent en molts àmbits, quan entenem talent no és el talent de dalt de tot. Hi ha talent aquí, i amb aquesta piràmide que heu vist, i amb tots aquests 800 nois i noies que m'ha agafat, doncs és un tema de talent també. És buscar els millors i anar-los ubicant i donar-los carrera. I després, amb aquest quin és el paper, jo crec que ho he dit una mica abans, potser m'he saltat la pregunta, però nosaltres, recursos humans, des de fa molt temps, i ho tenim molt clar, som molt poca gent, perquè ens hem quedat amb el core business del que ha de fer o el que té valor per la funció de recursos humans, que és acompanyar, fer créixer el negoci, acompanyar-lo, ser un soci, insisteixo, un soci del negoci, entendre quins són els seus problemes i intentar ajudar-los. Perquè tota la feina, diguéssim, i deixeu-me fer com un símil, tota la feina que pot fer una gestoria, ja subcontratem una gestoria. O sigui, a mi no em preocupa posar sellos i contratar la Seguretat Social, pot preocupar des de l'àmbit del cost, però no des de l'àmbit de tindre que gestionar això. Això no té valor afegit. O sigui, el que té valor afegit des de recursos humans és que tu estiguis junt amb la direcció que porta el negoci i que et preocupis què li passa, com l'acompanyem, com fem no sé què, com desenvolupament, quin és el talent. Això és important des de recursos humans, O sigui, aquest valor afegit que podem aportar. I després nosaltres també hem predicat una mica amb l'exemple de dir, anem a veure, el director de recursos humans d'un territori, d'un segment, d'un negoci, és el comandament. Nosaltres sempre diem que els comandaments estratègics que a casa nostra poden ser, no sé, 800, són directors de recursos humans. Nosaltres hem dit sempre que la seva tasca no és una qüestió de tant percents, però segurament és un 70 gestionar persones i un 30 gestionar l'àmbit que li toqui del negoci, o del negoci o de l'àrea que li toqui. Perquè un senyor, quan arriba a un nivell de direcció, s'ha d'ocupar d'altres coses, no de gestionar. S'ha d'ocupar del que realment és important, que és ser director de recursos humans del seu negoci. I per això els preparem, i per això fem molta formació enfocada a la gestió de les persones en àmbits de direcció. I ningú es pot escapar d'aquí, de dir, no, això m'ho va arreglar recursos humans. No, recursos humans no t'arreglarà res. Tu ets el director de recursos humans, en tot cas t'ajudaran des de recursos humans a solucionar això o a posar-hi alguna manera, però no. Nosaltres som socis, som molt poca gent de recursos humans, perquè entenem que el negoci també fa de direcció de recursos humans. I no és un... Vull dir, han fet molta força, molt èmfasi amb això. I no sé si em deixo alguna cosa, Lluís. El que sí que hi ha un tema que jo
necessitat... Com la necessitat d'adaptar-se a situacions. Quan tu s'has posat la diapositiva aquella de totes les entitats que heu integrat, hi havia la dada quantitativa, no? Però hi ha una dada qualitativa que és important, perquè aquella gent, i jo amb alguna d'aquestes coses ho vaig veure en directe, venien d'entorns culturals radicalment diferents. És a dir, una manera d'entendre la seva feina, el càrrec igual era el mateix, deien, mira, ara m'han canviat, m'han posat l'estrella, deien, no? Però més enllà de que li han posat l'estrella, com veus gestionar aquest xoc cultural? Perquè en alguns casos realment, ho dic perquè jo vaig participar en algun d'aquests programes i realment al·lucinaven quan us sentíeu parlar, vull dir, deien, on hi ha? Jo no soc partidari de que abans, i mira que soc el director de desenvolupament també, vull dir, de formació, però tots aquests cursos fantàstics que fan de cultura d'empresa, i que els hi tinc molt respecte, però nosaltres no comprem això, no comprem, vull dir, jo crec que la cultura d'empresa és una cosa que la fas treballant cada dia. O sigui, a veure, nosaltres si incorporem 2.000 persones que provenen d'equips, escolti'm, vostè ve a treballar a casa nostra i aquí hi ha uns valors, hi ha uns principis, una cosa tan bàsica com dir a casa nostra no es cuida, vull dir, no es cuida, vull dir, és impensable que un directiu de casa nostra cuidi amb algun empleat, perquè això no funciona així. Però, bueno, venim d'altres models i Espanya és molt gran. I per tant, jo crec que és més el dia a dia, l'integrar amb equips, el que vegin que hi ha uns principis, que hi ha una manera d'actuar, que la manera d'actuar es correlaciona amb el que diem. Que, escolti'm, nosaltres, vull dir, puc explicar una anècdota, vull dir, una anècdota en el sentit de dir, escolti, és que en mi casa no echamos a nadie porque robe hasta 200, robe, perdó, ho dic malament, para que se lleve 200 euros. Jo he sentit això i, vamos, escolti'm, jo no. Nosaltres no acceptem això. O sigui, nosaltres entenem que és igual 5 cèntims d'euro, que no sé quan són, perquè deuen ser molt poca cosa, que un milió. No es tracta, és el fet que nosaltres no podem acceptar que algú es posi a butxaca això. Això és un principi ètic i moral i dels nostres valors que nosaltres no podem acceptar. I això és un exemple de dir, escolti, això funciona així. I nosaltres no entenem que vostè no sé què o que vostè faci. No, miri, si vostè ve a casa nostra, això són les coses. Això és cultura d'empresa, i tant que és cultura d'empresa, però no s'explica en un curs. S'explica perquè tenim unes normes, perquè tenim una manera d'actuar, perquè ens semblem a la gent, perquè si integrem, doncs miri, escolti'm, vostè era director d'aquesta oficina i dels dos directors, perquè això sí que ho fem. Nosaltres integrem oficines, integrar oficines vol dir ajuntar-nos, de l'oficina és igual, del banc de no sé què, amb nosaltres. Qui serà el director? El millor. Això t'ho asseguro, el millor. Perquè nosaltres fem tot el tema de talent, evaluem a tota la gent que entra, a la nostra i a la de fora. I el director o la directora de l'oficina que s'ha ajuntat serà el millor, perquè només faltaria. I aquesta és una manera també de fer cultura d'empresa. I el segon qui serà? Doncs el segon millor. Clar, vol dir que un director i un sosdirector es queden sense feina? Ja si buscarem de feina, no et preocupis, en tenim de feina. Però no és perquè aquest sigui de caixa, és que si no tindria sentit, un terç de la nostra plantilla ja no prové de caixa. Nosaltres som fruit de 78 fusions i la gent es pensa que han fet 5 integracions ara. Som fruit de 78 fusions i jo que sóc el més gran segurament de tota la sala n'he vist a la vora de 20 i pico. Per tant, o entenem que això és un valor i s'ha de cuidar i tirar endavant, o si no, tot el tema aquest se'n va a garete. Clar que hi ha tensions, només faltaria que no hi hagués tensions, només faltaria. Però també hem d'entendre que darrere hi ha un model de negoci, a darrere hi ha una fundació, a darrere nosaltres tenim una obra social que també ajuda a apaivagar moltes coses. Jo no treballo aquí perquè sí, jo, escolti'm, nosaltres tenim això, i això és molt important, destinar 500 milions, passi el que passi, a l'obra social,
cuidado, hi ha un nova social que s'ha fet un canvi radical els últims 10 anys i estem dedicant a temes socials, no únicament ni molt menys a comprar quadros. Per tant, jo crec que és important. També ajuda a que algú que s'incorpori, doncs, bueno, té un altre model i no sé si t'he contestat. T'ho deia perquè, a veure, parlant amb col·legues del sector públic, moltes vegades l'imaginari és que el món privat, com que teniu polítiques de personal molt diferents, això és el que us permet fer coses molt diferents. Jo, de fet, esperava la teva resposta. És a dir, el procés de fusió amb cultures molt diferents el veu treballar en el dia a dia, no perquè dissenyéssiu una política especial, que això és el que no poden fer el sector públic. O sigui, una nova política de funció pública, bueno, ha de passar pel Parlament. Escolta, poca broma. Llavors, és molt més rígida, molt més. Però m'interessava aquest tipus de resposta. A veure, moltes coses nosaltres les solventem amb el dia a dia, amb petits projectets. Ens posem d'acord i tirem endavant per aquí i anem explorant camins. No? Sí, però la formació, àrea de formació, la meva, una de les dues potes, banques que tenim, desenvolupament i formació, ja sé que la diferència està així una mica, és igual, talent i formació, és una de les eines fonamentals per aquesta integració, quan diem de treballar amb la nostra gent. Perquè la formació, penseu que el 70% de la formació que es fa a CaixaBank la fan formadors interns. Formadors interns vol dir empleats de CaixaBank, des de directors a l'última, amb carinyo, l'última empleat, fan la formació. I això és molt bonic de dir, clar, com que no et costa un duro, no és veritat, no és perquè no ens costi el duro, que també és important, però és perquè al mateix temps que transmets tot el tema tècnic o coneixement tècnic que necessites, estàs transmetent una manera de fer. Per tant, qualsevol d'aquestes persones que s'ha incorporat venint d'un altre lloc, el que ho ha ensenyat o qui ho ha acompanyat amb aquesta incorporació en una empresa que ja existeix, el seu company que tindrà demà o demà passat, o potser no el veurà mai més, però és treballa en aquesta casa i possiblement fa 5 anys es va passar, o 2 anys, no tant, perquè estem va molt ràpid, potser fa 2 anys va passar un procés similar perquè venia de no sé on. Vull dir que la formació és fonamental, però quan jo he dit vull fugir d'aquests programes que es compren, de l'estanteria que pone la cultura d'empresa i haga usted un curs de cultura, no, miri, escolti'm, ja ho farem nosaltres. No dic que no ens acompanyin, que ens acompanyen també gent de fora, però més en el sentit d'acompanyar a dibuixar, d'acompanyar a, però no tant a impartir, no? Perquè no, jo penso que tenim 30.000 empleats, tenim 2.000 formadors interns que fan de formador i una plataforma e-learning molt potenta també, però bueno, però l'important és que darrere la plataforma, que també una plataforma de formació a distància de e-learning, la pot comprar qualsevol entitat. El difícil és que funcioni i que la gent hi entri. I la gent hi entri si darrere tens algú que quan entris tens un tutor que a més és de la casa, que t'acompanya, que et diu que la presencial vindrà. Clar, tot això també és fruit d'anys, no és la flor d'un dia. Vull dir, jo també he anat amb altres encontres i tal. Home, Ramon, perquè explica'ns com muntem això dels formadors interns. Home, sí, comença ara i igual al 2020 tens un equip de formadors interns. Les coses no són tan ràpides. Nosaltres, o sigui, la gent té molt a veure. Hi ha directors i directius molt amunt que han sigut i han estat formadors interns. Per tant, també forma part del seu currículum. I quan busquem talent i quan mirem no sé què, vostè què ha fet? Ha fet això, ha fet això, però també ha sigut formador intern. Clar, però nosaltres és un valor molt important. I això que ha conduït a que molts dels directius territorials que tenim han estat formadors interns. Això no es construeix en 2 dies. I aquesta gent no cobre? No cobre. Ho fan perquè volen? Sí, ho fan perquè volen. Perquè
Hi ha molta gent que li agrada ensenyar i que participa d'un projecte i que ho farà amb hores de treball o no, però és igual, això no és el més important. Ah, nosaltres el que fem és... Refereixo també al paper que tenen els comandaments. Sí. Sí, sí, si és un sistema centralitzat. No, molt ràpidament, i si després teniu dubtes, jo... Ho tenim molt descentralitzat. Molt descentralitzat en el sentit que... Clar, nosaltres partim de 30.000 persones. Això vol dir que nosaltres estem evaluant a 30.000 persones. I no fa tants anys, s'ha anat incorporant això. No fem massa propaganda, però vol dir que cada any passen amb un procés d'avaluació per competències 30.000 persones. Qui us avalua? El seu N+1, el seu cap. Això vol dir que nosaltres propiciem que com a mínim durant 2 hores algú s'assentarà amb el seu cap i li explicarà per un dia a la vida, un dia a l'any, no què has hecho, cuánto has hecho, que no sé què, por qué... No, sinó com ho fas, parlar del com, no del què. I aconseguir parlar del com tampoc és una flor de 2 dies, eh? Vull dir, clar, no, a mi m'agrada perquè moltes vegades vas a foros o el que sigui, i llavors empresa X de 2.800 empleats ha incorporat el sistema d'avaluació per competències que ha posat la consultora Filiprim, etc. Bueno, això es fa i està molt bé. Però clar, no és comprar-ho i posar-ho. És, senyor, i això què? No és fàcil que 5.000 directors evaluen els seus equips d'oficina quan no són experts en això. Això vol dir una implicació per dalt i per baix. Vol dir que jo com a director m'hauré de sentar, quan parlem de motivació i parlem d'aquestes coses, vol dir que jo... Com a director, ho hauré de donar la cara a aquest senyor i dir-li que no ho està fent bé. Però no que estigui venent poc o molt. Això toca un altre dia. Això són els reptes. Tots els nostres empleats tenen reptes. Però això són reptes. Això és el què. Quanto vendes, quanto... Això és la feina que tots tenim. Vull dir, a qualsevol empresa, eh? A qualsevol empresa, algú ens mira el que fem, no? Que és el quantitatiu. Però que algú et digui que el com no ho estàs fent bé, i no m'estic referint al vendre, sinó al com et relaciones amb la teva gent, al com et planteges el futur, al com les competències. Un diccionari de competències és igual, però fem-li fàcil al director, perquè té un qüestionari que parla el llenguatge que parla ell, i que diu el director d'oficina, diu el Dan, bueno, per nosaltres un DAN és un director d'àrea de negoci que té 30 oficines i vol dir que té 100 persones. I aquest és una peça clau dintre de l'estratègia del nostre banc, de l'estratègia de persones. Perquè ell també evalua els 30 directors. I jo evalua el meu equip i el meu cap m'evalua a mi. I vol dir que un dia a l'any, a part del que puguem fer, però aquell dia és formal. La diferència està en fer-ho formal. A mi em donaran feedback de com ho estic fent. I si no estic d'acord, li diré que no estic d'acord. Però és buscar una eina que et permeti, d'alguna manera, que tinguis que fer aquest acte. Perquè deixar-ho, ja ho farem, no. Jo penso que no funciona. I aquest és un model que nosaltres tenim, l'avaluació per competències. Evidentment, hi ha reptes, evidentment hi ha l'avaluació del rendiment, però això és anual, l'altre també és anual, però nosaltres ho deslliguem de l'avaluació del rendiment, de resultats, és l'avaluació per competències. Això que ens permet, doncs home, siguem pràctics, ens permet també la realitat, no només és donar feedback, que a mi em doni feedback al meu cap és importantíssim, però si jo estic mal ubicat o no ho faig bé, el que m'han de fer és canviar-me, ara he de canviar-me. Sí, canviar-me i buscar-me. Jo no dic que em treguin al carrer. Bueno, sí, només hi ha remei, però no funciona així, estem molt lligats. Per tant, no es tracta d'això, es tracta d'una altra ubicació. Per tant, tenim els nostres mapes de talent. D'on surten els mapes? D'aquesta avaluació.
de que tenim la gent situada. És igual fer servir una eina que una altra. L'important és que tu t'has de construir un mapa de talent per veure quina gent està, i quan parlem de mapes de talent estem parlant de potencial. Aquesta avaluació per competències és molt bonic parlar del com i donar feedback, però també ens hem de mullar i hem de dir, doncs, aquest senyor o aquesta senyora, amb aquestes competències està molt bé, amb aquestes no està tan bé, i amb aquesta us hauria de millorar molt. Bueno, ja hi ha els plans de formació i tot això, però a més també parlem de potencial. I quin potencial hi veu vostè aquí? Ojo, que això significa mullar-se també. Però és un exercici que si un mànager no fa, per això estem dient que qualsevol directiu nostre o qualsevol mànager nostre fa de recursos humans. Jo m'estinc a creure, quan a mi m'arriba un mapa del territori d'Andalusia i em diu quina és la distribució i quines són els potencials, jo tinc que creure en el que em diuen ells. Jo puc fer l'auditoria que vulguis, però jo m'he de creure al territori perquè si no estaria malament. I per tant, i treballar amb aquests potencials vol dir treballar amb les persones que tenen més potencial, que a millor són ara, aquests, i l'any que ve seran uns altres. Però nosaltres hem d'identificar el talent. Igual parlem de talent, parlem de potencials, parlem de moltes coses. I aquesta és una manera d'identificar el talent. Per llocs millors, i tant, però també per llocs diferents, perquè nosaltres també tenim molts negocis diferents. No em ve convençuda. M'has convençut amb una cosa, que quan són, just que amb això no sé, quan són 42 la mitjana d'edat que teniu, què feu amb el talent que no troben ningú dels de la banda alta que fan, vull dir, com? Vull dir, buscar el talent i potenciar el potencial de la gent, vull dir, em sembla estupendo, vull dir, la missió, els valors, vull dir, ho compartim tot això, però trobo que a la Caixa li ha de resultar molt difícil. Vull dir, no ha de ser tan bonic com planteja Ramon, ha de sortir molt difícil perquè són 42, mitjana d'edat 42, una mobilitat inamovible, més que la de la Generalitat, diguem-ne, perquè una cosa és la conurbació a Barcelona, però bueno, d'aquí, de Barcelona, cap enllà, vull dir, et pots trobar tranquil·lament amb una persona que no li ha trobat ningú el talent, però que, bueno, que ha arribat allà on està, que s'ha quedat apalancat allà, vull dir que li ha de resultar difícil amb aquests 30.000 treballadors amb una mitjana d'edat de 42, és evident que hem de buscar el talent, hem d'anar pel desenvolupament, per la formació, per tota, tota la teoria molt la sabem tots. Però vull dir que no deu ser tan bonic això, que deu costar més, que hi hagi molt apalancada al públic i al privat, diguem-ne. Sí, sí. Perdoneu, no. Jo no volia intervenir. Que no, no, al contrari, jo penso que és més ric això que no. Disculpa, que és més important això que no. Aviam, és bonic, bueno, és bonic en el sentit que és la meva feina i me l'estimo. Dit això, problemes, tots els que vulguis. Gent apalancada, doncs pues sí, però anem a veure. És que separem, jo crec que hem de separar el rendiment del potencial. Si tu aconsegueixes rendiment i potencial, tens talent. Sé que és una definició molt senzilla i és discutible com totes, però si jo tinc rendiment i potencial, tinc talent. Talent com a paraula, ja sé que avui en dia talent ho fem servir per tot, ja ho sé. Però dit el nostre model, diguéssim, un alt rendiment i amb un alt potencial, un alt talent. A lo millor només tinc un alt rendiment, no només, ojalà, i millor. Un alt rendiment amb poc potencial, doncs escolti'm, què més voldria jo que tindré una empresa de 100 empleats i que tots tinguessin un alt rendiment i poc potencial? Mala sort, ja buscarem algú. Però és que si no tinc ni rendiment ni potencial, tinc un problema, i gros. Però amb gent que només té un alt rendiment, que poden ser gent més o menys apalancada, però està complint, està fent la seva feina, el que passa que potser, per les raons que siguin, ni vol anar més enllà ni vol fer altres coses. Bueno, però si la gent compleix i ve, jo crec que és important. I aquest ja és una sort, ja està. Jo crec que és més difícil, i ho dic sincerament, és més difícil treballar sempre les cues, no? Les puntes. L'alt potencial i el baix rendiment. L'alt potencial perquè és difícil donar-hi sortides moltes vegades. No en tenim, potser, per tothom.
s'ha d'esperar, s'ha de compassar, s'ha de... Dius 42 anys, clar, tenim un embut. Ja sé que la mitjana no està igualment distribuïda, tot el que vulguis. Però clar, tu imagina't que ara tinguéssim un alt potencial amb tothom, què en fem? No podem donar sortida cap a dalt, això és una piràmide, com a totes les empreses, eh? I tenim una piràmide així i la piràmide d'edat és al revés, o sigui que tenim un problema. Però bueno, jo sempre m'estimo més tindre 10 potencials que no tindre cap. I donar-los sortida, bueno, és complicat, no és fàcil. Però jo crec que el més complicat no és tant donar-los sortida, és trobar-lo, trobar el potencial, no equivocar-te, buscar-lo. Perquè també el potencial, els talents o el que vulguis, també té curves com la vida, eh? La vida no és fàcil. I jo puc estar aquí en un moment donat perquè coincideix el rendiment i el potencial i les ganes, perquè aquí també hem de parlar de ganes, eh? Ja sé que és un altre concepte que no és molt tècnic, però també és ganes. I la vida fa així, la vida fa dents de serra. I un dia puc estar aquí i al cap d'un any estic aquí. Per què? Per raons personals, moltes vegades, no únicament de la feina. Jo puc tindre un problema a casa meva i tinc que acompanyar la meva família i a lo millor pues, no vull assumir una responsabilitat i jo crec que això s'ha de respectar perquè és que si no estaríem fotuts. No ho sé si contesta l'Aida. L'Aida ja és... Sí, jo tenia una pregunta en relació, és a dir, comparteixo que les puntes de talent, no? Les puntes de potencial frustrades poden ser contraproduents, en tant en quant les expectatives que generen no es poden ser cobrir. Però a mi no em preocupa tant aquest tema que sí, com el tema de l'avaluació de l'acompliment. És a dir, un model de gestió per competència significa que evidentment identifico un perfil competencial, a partir d'aquí estableixo, no? A través d'un avaluador, formo aquest avaluador en aquest grup de comandaments intermitjos i directius, amb l'objectiu de que és una eina preparada, potent, elaborada, dissenyada tècnicament impecablement, però la poso en mans de moltes persones, val? A les quals la seva motivació per buscar-se conflictes, perquè evidentment entomar una avaluació i no tinc ni idea a què està vinculat l'avaluació del compliment, és a dir, entenc que la part de rendiment i la part de valor deu tenir diners variables, aquest 5% miserable, diguem-ne, però aquest 5%, la part de l'acompliment m'agradaria saber quines conseqüències té, eh? És a dir, més enllà de la mobilitat del lloc de treball, que entenc que deu ser per aquí. Però, independentment de quines conseqüències té, que les desconec, aconseguir que aquests avaluadors es mullin en termes concrets. És a dir, la teoria, i jo me la conec una mica també, és fantàstica, eh? Però aconseguir que realment jo li hagi dit a una persona que a més és un col·laborador directe i immediat i que no puc canviar-lo perquè en el sector privat, o sigui, desconec el conveni de sector de la banca ni el conveni de CaixaBank, però és molt complicat moure persones en el sector públic. Per tant, vostè i jo continuarem treballant, si Déu vol, un quant temps. Per tant, en tant en quant li estic dient que això que està fent no funciona correctament però que demà hem de continuar treballant, no és senzill ni agradable. Val? Llavors, els que ens ho creiem, perquè a més ens dediquem al RAM, diem sí, això s'ha de fer i a més és imprescindible i evidentment és positiu, bla, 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 però la pràctica és que hi ha moltes persones que defugen aquesta esforçat, tot i que la perceben en el complement específic, en un concepte retributiu de l'empleat públic. Per tant, aconseguir realment que algú formuli avaluacions reals en termes de dir, és que m'agradaria saber les estadístiques a les quals el percentatge dels 31.000 aconsegueixen avaluacions inferiors a la mitjana, perquè estadísticament segur que hi són, i per tant, què passa quan això passa? M'explico? A veure... Us presenteu, sisplau, per saber en quin àmbit treballeu. Ah, sí. Maria Carme Noguer, Ajuntament de Manlleu. Moltes gràcies. L'estadística, anem a veure. Primera part. Aconseguir que la gent es mulli és complex, però també jo ja he partit d'un principi que he de dir, a poc, portem ja anys fent això. Llavors, un director d'oficina, com a càrrec més molt gran, vull dir 5.000, i no sé el que és comparable a l'administració,
però depèn, perquè hi ha oficines molt grans que tenen 15 persones i oficines petites que en tenen 3. Per un que en té 3 és molt més complicat per un que en té 15, això segur. I per un tant que ja en té 100 és més fàcil, vull dir, més fàcil, perquè és, a més, a mesura que anem pujant, el component, com he dit abans, de gestió de recursos humans és més alt, vull dir, més alt dintre de la seva responsabilitat. Un director d'oficina, pues, claro, té aquest problema de la proximitat i tal. Què ens trobem? Que nosaltres el que fem, un cop tenim l'avaluació per competències, és un procés d'homogeneïtzació. Què vol dir això? Pues que mirem els puntes, revisem recursos humans del territori, que són pocs, però pues, miren aquestes puntes. Diguéssim, que un director d'oficina o un director d'àrea de negoci no tingués els seus 30 directors, que tots són excel·lents. Per pura estadística no pot ser. Ojalà hi hagués un director de negoci que digués, hòstia, tots els meus 30 directors són els més bons d'Espanya. Bueno, això estadísticament mai és així. Per tant, ja mirem això, eh? I revisem aquests conceptes. I si un director d'oficina ens diu que aquests tres, ai, director d'oficina, un director d'àrea de negoci, després baixarà el problema, ens diu que aquests tres directors són els millors, home, nosaltres ens els mirem, perquè clar, si de 5.000 ja han fet la primera capa que diu que 50 o 500 i després 50, home, podem filar prim i veure'ls nosaltres, qui sigui, i dir, home, aquest d'any s'ha equivocat, aquest senyor no era tan fantàstic. Això per la part de dalt. Per la part de baix, el mateix, perquè no n'hi ha tants tampoc, ¿vale? Amb directors. Per tant, què ens passa? La famosa curva de Gauss, i en el medio todo. Claro, és així. Però què passa? Què et diu l'estadística i el temps i tot això? Que tant la curva de baix com la de dalt és veritat. Amb tots els ajustos que puguis fer, però és veritat. I això està demostrat. Per tant, ja tenim alguna cosa de guanyat. En una oficina ens passa el mateix. Qui el director o la directora, que és una feina, ja dic que és dura, perquè vol dir sentar-se i dir-li a algú el com i no el què, i després parlem també del què, el com, bueno, però és una manera d'establir un diàleg i un feedback i una manera de treballar que s'hi han anat acostumant. I això com que passa de pares a fills, vull dir, si a tu t'ho han fet, quan tu et toqui fer-ho, tens molt d'après i saps el que no t'agrada i saps el que no et va agradar el que et van dir. Això, si jo no ho he fet mai i mai m'ho han fet, estem a bimbo, per tant, fantàstic. Si a mi m'ho han fet i mai tinc l'oportunitat de fer-ho, doncs mira, però si m'ho han fet i he pogut també practicar fent-ho, tinc molt de guanyat, eh? Per tant, això és una escala que va pujant. Què ens passa? Evidentment, que la zona de mitja està superinflada. I la zona de puntes, pues, normalment la punta de dalt és més fàcil que no la de baix. Però, deixant-ho dir d'una manera molt... Si juntes l'avaluació per competències. I quina casualitat que tot d'alguna manera va lligant. Avaluació per competències, rendiment, no sé què, no sé quantos, al final, verd, és verd, o lagarto. I vermell, pues no sé què és. I al mig hi ha un verd, un gris, m'explico? Clar, i aquesta és la nostra feina, i la feina de recursos humans. Nosaltres tenim un bueno, igual que l'administració, no és fàcil prendre mesures, ja és fàcil. El que pots fer, i ja ho hem après, que pensem que és més bo recuperar que no deixar aparcats. I aquesta és una mica la realitat. Perquè la gent també ha vist que ara s'incorporen 2.000 persones d'una altra entitat i que això és una dinàmica que no para de funcionar. I tu no et pots quedar sempre al final, perquè si et quedes al final sí que per més complicat que sigui el procés, igual a l'administració que nosaltres, i jo no conec tant a l'administració, però ja ho sé, ja. Sé que és molt difícil, però nosaltres juguem, potser
podem jugar amb altres conceptes, amb altres històries, no? I fer meres, i fer jubilacions, que ens surten cares, però a vegades és més car fer això, vull dir, no fer res que fer alguna cosa. No? Però sí, sí, no és fàcil, eh? I estic amb tu. El que passa és que sí que hi ha un sentiment de responsabilitat molt alt, eh? I això nosaltres, i ens hem trobat en altres foros i en altres llocs, que quan tu ho has fet, quan tu t'ho demanen, quan tu ho has patit amb tu, i quan ho has pogut fer, això és una roda que a tothom li agrada. Fer-ho bé, vull dir, no fer-ho malament. I en general, jo crec que es fa bastant bé, ho dic sincerament. Ara, és més fàcil sempre quedar al mig d'aquesta campana, però com que també hi ha altres mitjans, vull dir, jo crec que és correlacionar aquestes coses, i al final correlacionen. Nosaltres, avui en dia, amb un directiu, estem mirant un directiu, ja no parlo d'empreses, que això és impossible, però amb un directiu mitjà o mitjà alt, l'estem mirant per una avaluació externa, una avaluació que fa consultors externs, una avaluació que fa el seu cap, l'avaluació per competències. Estem mirant el rendiment i estem mirant una tercera, una quarta pota, que és el feedback 180, bueno, diguem així, que és l'avaluació del seu equip, no, del seu equip, directe, del seu equip, confidencial, supertreballant, doncs el seu equip. Home, els tenim, perquè aquesta que deies de dels 70 o dels laterals ja la tenim amb l'avaluació externa que es demana en referències. Per tant, tenim una foto que déu-n'hi-do, i si tu mires i vas correlacionant, això que deia, verde, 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 no hi ha duda. Ara verde, amarillo, rojo, pues, hòstia, tinc un dubte. I tot vermell, pues, no tinc cap dubte, tampoc. Per això dic que, vull dir, jo penso que és anar posant eines que realment t'ajudin a avançar, que no és fàcil. Però que ho entenc. Per nosaltres, insisteixo, és la capa més complexa, és que 5.000 persones, que hi hagi tants avaluadors en marxa. Això és una realitat. Perquè quan estem avaluant els directors, els 5.000 directors nostres, que també és una capa superestratègica, perquè jo, el meu sou, no paguen aquests senyors, vull dir, recursos humans és servei, per tant, som àrees de servei. Jo no genero, no gasto, cuidado, inverteixo. Però vull dir, el meu sou m'ho paga la gent que està treballant. Per tant, han de cuidar aquesta capa. I 5.000 directors vol dir que els avaluen 200 persones. Imagina't ja. Ja estem parlant de 200 avaluadors amb uns criteris no sempre iguals. Però bueno, sí que és veritat que la llarga és, això és practicar. Vull dir, practicar en el bon sentit, de dir, com que ho estàs fent i t'estem corregint, jo crec que no aprens. I a tothom li agrada, donar feedback. Jo crec que, salvo excepcions com tot, però jo crec que és una bona feina. No? Perdona. Sí. Alguna pregunta? Bueno, Josep Vives, del Departament de Cultura. Alguna qüestió ja ha sortit, que era precisament preguntar si el mapa aquest de talent el compareu amb el mapa de resultats i veure si realment... perquè clar, el nivell aquest d'avaluació, diguem, que veig que és molt vertical, doncs clar, sempre depèn del model de direcció, no? Però pots tenir una mica la vena paternalista de dir, bueno, no em carrego ningú, però tampoc destaco ningú, que ens deixin tranquils els de Barcelona. O sigui, no, mentre estiguem a dintre de la campana, doncs de gaus estarem com tranquils, no? Després volia saber si la avaluació també es feia de baix cap a dalt, o sigui, no tant copinen sí. Els caps dels sí, subordinats, sinó al revés. Però aquesta, ja saps... Perdona. No. Bueno. El 180 és complicat. Tu per fer un 180, bueno, però ho saps millor que jo, necessites un cert nombre de participants per garantir d'alguna manera la confidencialitat, no per garantir la confidencialitat, sinó per incrementar aquesta confidencialitat, perquè després si t'han evaluat 5 persones, home, al final et mires l'evaluació i dius, coño, pues este ha sido este, i no t'aporta massa cosa. Per tant, nosaltres considerem que com a mínim hauries de tindre, i nosaltres a dins del nostre model i tal, partim d'un mínim quasi de 15, de més de 15 persones. Llavors, que amb un director d'oficina pues no li podem fer un 180, salvo que tingui una oficina de 30, que ja arribarem amb alguns models de tindre oficines de molta gent.
però en canvi un director d'àrea de negoci, que per nosaltres és una posició estratègica, insisteixo en tant, clar, té 30 directors. Per tant, és un model excel·lent per posar en pràctica això. Perquè té 30 directors vol dir que són 30 persones, evidentment, iguals, iguals, vull dir, que fan la mateixa funció, que tenen unes competències iguals, que tenen unes necessitats iguals, uns problemes iguals, per tant, són 30 persones que estan evaluant amb un directiu, home, que surt una foto com molt redona i molt potenta, i nosaltres és l'exercici que jo estic més content o més orgullós de poder impulsar, no? De dir, no s'ha fet mai, portem 2 anys fent-ho i els resultats són excel·lents, però no els resultats de... A mi no em preocupa ni la participació, perquè és altíssima, ni quan ja ho has fet i has anat la segona volta i la tercera, el que és important és el fluid que entreu a l'avaluat, al mànager. És que això és un missal, eh? És molt dur, eh? Que tu et diguin que et pensaves que eras tan bueno en esto i t'estan dient 15 de los 30 que no és tan bo. Collons, pues algo hem de fer amb això. No, però no, però un exercici molt personal, eh? Nosaltres no ho hem fet servir per altres coses, eh? I ja t'imagines quines, no ho hem fet servir per altres coses. Però què passa? Que correlacionen les coses. És que les coses correlacionen. Si tu, els teus directors, vull dir, o els teus... t'estan dient que alguna cosa no va i no funciona i no sé què, alguna cosa també fallarà en un altre lloc. I normalment és així, normalment, eh? I si no és així s'ha de veure per què. Vull dir, quan tu em deies, nosaltres lliguem EPC amb resultats. Però cuidado, això és molt perillós, perquè jo puc haver fet un encàrrec amb un senyor i diu, posis al front d'aquest departament o posis al front d'això, hòstia, amb una càrrega de dinamita que porta i això no seria just que vostè no aconseguís resultats, home, no. No, però si les campanes d'agau fossin invertides, diu, clar. I una subjectiva. Però... tant són objectius. Sí, sí. Però per això et dic que ara, quan és reiteratiu, quan no sé què, quan no hi ha excusa, tot serveix, tot serveix. Tot correlaciona. O es troba una explicació. I jo crec que el 180 és una eina molt potenta, molt. I a nosaltres ens faltava aquesta cultura. Ho hem aconseguit posar, bueno, la gent està encantada. I tu veus que la gent no castiga. No ho fa servir com a eina de càstig, que també podria ser-ho, i no ho fa servir com, i ho hem vist, ens hem quedat, jo dic, gratament sorpresos, de que ningú castigui. La gent és molt més responsable del que es pensem. Vull dir, la gent, quan se li demana, i a més confidencial, i 100% confidencial, i garantit, i tot el que vulguis, i després hi ha retorn, això és el important, que el mànager té que treballar aquestes àrees de millora, perquè si no... Si aquí hi ha 15 persones que m'han dit que la meva reunió o aquesta és un rotllo, doncs home, jo hauria de canviar, perquè si no, no té sentit. No, el resultat agregat no és confidencial. Claro. No, mira, com que no és cap secret, nosaltres en un territori, per dir alguna cosa, tenim 10 d'ans, no? 10 directors de negoci, que vol dir 10 per 30, 300 oficines. Aquests 10 senyors els han avaluat els 30 directors, amb una sèrie de preguntes, perquè les preguntes han de ser que les pugui veure el que li preguntes. Clar, jo no li puc preguntar a un senyor fredament, tu jefe tiene visió estratègica? Jo, coño, sí, tiene visió estratègica. Jo li tinc que preguntar preguntes que siguin perceptibles, eh? Ho sabeu de sobres. Qüestionari. Però amb el qüestionari jo li faig, jo li retorno aquest qüestionari. I amb aquest qüestionari una pregunta pot ser les reunions mensuals que fa vostè, de 1 a 6, doncs valori-me'ls. I si el 50% dels directors te'ls valoren sobre 3, doncs home, tens un problema. Jo diria que tens un problema, no? Si 15 directors pensen que la teva... Una cosa tan senzilla, eh? Tan senzilla i tan complexa. Que 15 directors t'estan... O 15, o 10, o 30, t'estan dient que la reunió mensual que fas no els serveix per res, potser que t'ho facis mirar, no? Això no és confidencial, l'agregat. L'agregat no és confidencial. El que sí que és confidencial és qui ha dit què. Home, ja ens en guardem, d'això només faltaria, perquè el primer que et pot sortir és quin cony ha contestat això, no? Quizás passi.
Jo crec que la potència d'això és rebre aquesta informació i nosaltres no la fem d'una manera aquí tienes esto i ara suïcida-te, perquè aquesta pot ser un, això és un perill brutal. Tu el que no pots fer és donar aquesta informació que hi ha pues, 50 o 30 preguntes amb una valoració. Home, i jo començo a mirar, hòstia, la reunió és una porqueria, vull dir, com a exemple, la visita que faig a l'oficina no aporto valor. Perdo els nervis amb molta freqüència. I són preguntes reals, eh? Bueno, més sofisticades, però són preguntes reals. La meva comunicació és fatal. No felicito els èxits. No distribueixo bé els reptes. Hòstia, jo agafo això i si em pensava que era, no ho sé, Superman, o potser quan, abans d'arribar a casa m'he tirat el pont. Claro, no ens enganyem, el cop és dur. Per tant, el que nosaltres fem és un taller d'evolució amb el que es treballi. Clar, això va ser la primera vegada, la primera vegada fa 2 anys. Va fer un taller amb consultors externs, que tenim molt interioritzats i coneixem, perquè fes aquesta mena de devolució als danys abans de dir i estos són els resultats. I què hem de fer amb aquests resultats? Com faig el retorn a la meva gent? Però també, el que has de fer és treballar amb la teva gent. Primer donar gràcies, perquè això és un exercici fonamental. Aquesta gent que són teus t'han dit com et veuen, però el que has de fer és donar gràcies. I a partir d'aquí posem-nos a treballar. No? Clar, no, que no faríem mai a la vida, o jo penso que està mal fet, és aquí tens els resultats, i, perquè pot ser una arma de dinamita, això. Jo penso que s'ha de fer bé, jo crec que ho han fet bé, perquè la segona volta i la tercera pues ja ha sigut més entès, més no sé què. No vol dir que hagin canviat els resultats, perquè tu pots haver canviat d'entorn i pots fer un malament o bé, o hi ha gent nova que s'ha incorporat, o jo què sé. Vull dir, o és igual, o tu ho has canviat. Però jo crec que com a eina és molt potent, és molt potent. Quina recompensa té l'oficina? Perdó? Quina recompensa té l'oficina? Quina recompensa té? L'avaluació positiva de l'acompliment. És a dir, una avaluació favorable de l'acompliment, quina recompensa directa té? O no té cap vinculació directa? Sí, l'acompliment per nosaltres són els reptes, És la part de negoci. La de competències no té... Anem a veure. Nosaltres tenim els reptes que això ens dona l'avaluació del rendiment. Tu has fet uns reptes, has assolit els reptes i tens uns resultats de negoci perquè, per desgràcia o per sort, qualsevol espai de negoci ja funciona d'una manera amb molts indicadors i KPIs i tot el que vulguis. O sigui, si jo sóc un director d'oficina o sóc un dan, o sigui, el que em sobren són indicadors. Perquè ho tinc tot dibuixat i tot fet. La part de persones és la més complexa. Per tant, nosaltres no ho volem lligar. Nosaltres el que sí que tenim és que a final d'any tu tens un resultat de l'avaluació per competències, la que sigui, més un resultat de l'avaluació per reptes. I aquest variable, encara que sigui poc, o en alguns casos és més alt, depèn també del segment. Penseu que la mitja té aquestes coses, va lligada amb aquest component. Els dos mirades, a rendiment o reptes, o digue-li com vulguis, més avaluació per competències. I això fem un mix. El que no ho fem és junt. Nosaltres hem separat l'avaluació per competències pura i dura, que entenem que és el com i el què, que té molts indicadors, molts, que són de negoci. I tu pots haver complert-ne per dir alguna cosa, pots haver assolit el 50% dels indicadors, o el 60 o el 70, però no té res a veure amb com. O sí que té a veure, però vull dir, ho separem. Ja sé que al final es barreja una mica tot, però bueno, pues com té que ser. Nosaltres ho separem. Ja ho sé que hi ha empreses i models que va tot junt. Sí, clar, perquè pots tenir un acompliment molt positiu en base a competències i en canvi uns resultats molt dolents. I llavors, o viceversa, és a dir, resultats molt bons... Però sempre hi ha, amb aquesta variable, tant per cent variable, depèn del negoci, o segment de negoci i tal, sempre hi ha un espai que no va lligat a assoliment de reptes. O
sigui, un espai que té a veure amb les competències. O sigui, com es feu les coses. Que pot ser un tant per cent variable. Bona tarda, Marta Fernández, Diputació de Barcelona. Bueno, gràcies per estar aquí i compartir el diàleg amb nosaltres. A vosaltres. A veure, abans s'ha dit que de 2 anys cap a aquesta banda havien intentat equilibrar el tema homes i dones i estava a 50 o 49 més o menys, però la meva pregunta és, les directores d'oficina, els dans i l'alta direcció, que hi ha hagut una diapositiva que ha passat molt ràpida però que es veia allà a l'esquerra, quin percentatge de dones hi ha en aquesta franja? Tens tota la raó. I una altra cosa, el tema de l'avaluació 180, se l'apliquen a vostè i als de recursos humans també, o sigui, a tota la plantilla, o només als venedors? La primera part, no són fàcils i per dir d'alguna manera, estaves alerta. Jo m'havia apuntat aquí les respostes molt ràpidament i tenia apuntat meritocràcia i igualtat. Quan el pla estratègic, quan he dit el primer punt, el pla estratègic més dinàmic, un equip més dinàmic més preparat, com ho traduïm? Pues amb moltíssimes coses, perquè tot té a veure amb això, però hi ha dos eixos que aquest any per nosaltres són fonamentals, que és el tema de la meritocràcia i el tema de la igualtat. La meritocràcia perquè volem impulsar clarament que siguin processos més transparents, que siguin processos que hi havia algun moment, sobretot amb capes directives, que se'ns escapava perquè ja estava bé, pues, hombre, el director de no sé, tiene que ser este, perquè ja ve... No, miri, escolti'm, a mi no em vinguin històries. Vostè porti'm una terna i això hem aconseguit aquest any posar-ho com una fita clau. Jo tinc un repte meu, de pujar aquests nomenaments, diguéssim, que siguin més o menys adits, no, a passar un tant per cent altíssim, de que siguin a través de ternes per meritocràcia. Tot un procés de talent, tot un procés d'acompanyament d'això. I el segon punt, amb el tema d'igualtat, doncs estem fatal, jo no t'enganyo, estem fatal. No sé com estan els altres, però nosaltres estem fatal. A veure, i ara ho arreglo. Anem a veure. Nosaltres ara hem deixat de ser una caixa d'estalvis, som un banc, i per tant hi tenim accionistes, un accionista molt important és la Fundació, però, claro, tenim una sèrie d'accionistes que estan en el món mundial, vull dir, com qualsevol empresa cotitzada, nosaltres cotitzem, per tant, això què vol dir? Que tenim els ulls a sobre de tots els organismes, es digui Banc Central Europeu, etcètera, etcètera. Clar, aquest és un tema claríssim. Nosaltres ens enfrontem doncs que ens diguin i que es treguin els colors. Vostès al comitè de direcció tenen un 6% de dones. Pues tenim un problema, que es diu 6%. A no sé on tenen un 21%. Pues tenim un problema que es diu 21%. A no sé què tenen un 30%. Pues tenim un problema que es diu 30%. Però no t'enganyo, perquè és així. Què estem fent? Pues bueno, impulsar des de fa molts anys pues la incorporació de la dona a puestos directius. Nosaltres també venim d'una història que és la que és, cuidado. Anem a veure. Tu diràs, home, te'n vas molt lluny. Sí, me'n vaig molt lluny, però fins a l'any 78, i si m'equivoco, bueno, estic aquí a l'espai jurista, fins al 78 no es van poder incorporar dones a les caixes d'estalvi. Això és així, encara que us soni que estàvem molt lluny. No podien treballar. Les caixes d'estalvi. No sé si m'equivocaré, era el 76. Diu, home, han passat molts anys. Sí, han passat molts anys. Però també té a veure amb les incorporacions, d'on venim. En aquest moment, quan jo us he ensenyat, per primera vegada, aquest any, al setembre de l'any passat, vam tindre paritat amb el número de treballadors homes i dones. Això què vol dir? Pues que arrosseguem un vast de no tindre directives amb escales més baixes per anar puguent pujar. Això és pura estadística. És que nosaltres, jo crec que tots els procediments nostres són molt nets i molt... però hem de fer polítiques d'impulsar. Jo no dic
polítiques... És que aquí l'important és lligar meritocràcia i igualtat, perquè no volem fer polítiques que no siguin dintre de la meritocràcia. Ara, evidentment tenim un problema. Per exemple, dades, i me les sé de memòria perquè me les martirem cada dia, sobretot al meu cap. Directores, en aquest moment, 32%. Sos directores, quasi estem en un 50%. Espera, pujo. Danys, 31%. 31% de danys. Danys són de 200, vol dir que en tenim 60. Si me'n vaig 6 mesos enrere, un any enrere, doncs les xifres que haurien picat. Mira, l'any 2010 nosaltres teníem un 18% de danys. En aquest moment, a l'octubre del 15, tenim un 32%, quasi hem duplicat. Sí, perquè fem polítiques actives, però meritocràcia, però polítiques actives. O sigui, jo no accepto una terna, jo com a representant, no accepto cap terna que no hi hagi dones. Això és una política activa. Vostè el que ha de fer és buscar. Una altra cosa és qui guanyarà, entre cometes, el concurs. Però vostè faci'm aquest favor. Perquè, clar, si no, aquesta terna no és representativa. Jo puc dir que no és representativa, perquè si hi ha un 50-50, portim, no, que no és ben bé veritat, però bueno, perquè hi ha menys directores. Directores d'oficina. L'any 2010, 27. A l'octubre, 35. No hem pujat molt, però bueno. Sos directores, estem, no, no ho tinc aquí, però sí que ho sé, estem quasi amb un 60%. Això què vol dir? Que hi ha altres factors que influeixen perquè la dona no ha assolit posicions directives. I això és per un altre debat, perquè dona per un altre debat. Perquè han fet tots els focus, han fet focus, vull dir, focus grups, portem 10 anys treballant aquesta història, nosaltres segurament no ho hem fet bé, perquè si tu pagues molt similar amb un sos director i un director, jo puc dir, doncs ja estic bé, com estic. Resposta 1, és mentira, no és mentira, és una part de la veritat. Si la meva ocupar puestos de responsabilitat representa pues, que he d'abandonar unes prioritats que jo entenc que són, encara que siguin en moments puntuals de la vida, puntuals i no tan puntuals, però que estan allà, pues, ja em quedo bé. Vull dir, les explicacions, jo me les sé de memòria totes, però no serveixen, vull dir, no serveixen és que estem en fals. I la realitat és que hem de fer polítiques per ajudar això. I ja les fem. Intentem que un dan digui que no farà reunions a partir de no sé quina hora de la tarda. Perquè la gent pugui... Perquè molt bonic vendre que els homes i les dones tenen les mateixes responsabilitats a casa. A casa vull dir a l'entorn. Això és mentira i ho sabem tots. No? Si ens volem enganyar, ens podem enganyar. Que està canviant? Sí. Però encara no ha canviat prou. I per tant, hi ha una certa resistència a que facin aquest salt. Si jo no tinc, l'organització, no té prou massa de directives al primer nivell, es costa més tindre'n al segon nivell i costa més tenir-ne. Ara, s'han de fer polítiques i jo estic totalment d'acord amb totes les polítiques que acompanyin a millorar-ho. Però meritocràcia. I aquesta és l'única condició que jo poso. Per exemple, per sobre de Dan, per sobre de Dan vull dir una altra figura similar. Hi havia una via positiva, que jo pensava, i en aquest rectangle... Sí, sí. El 17%, anem per baix. Directores d'àrea i directores de departament, com jo vull dir, jo soc director de departament, doncs 22%, és baix. És així. Alta direcció, un 10%. És baix. Però han de fer polítiques pues, que ajudin amb això, perquè si no, no és representatiu. I ho tinc molt clar. Perdó? Te ho saps tot, eh? No, no és veritat perquè la Fundació no està aquí. No, no, no jo parlo CaixaBank, eh? La Fundació és molt més alt. La Fundació, històricament, vull dir, no dic que sigui aquesta raó, però vull dir, històricament, doncs hi ha hagut molta més.
és el món de la pedagogia. Però aquí només conto CaixaBank, eh? Aquests càrrecs directius, o sigui, consideren directiu de dalt cap amunt, territorial, els dos o tres nivells, aquests directius, quin percentatge de promoció interna tenen com a via d'accés? 90%, 90% i escaig. Salvo les integracions que es consideren internes. I perdona, Lluís, no t'he contestat. Fundació. Era fundació. Era fundació. Ah, el 180. Sí. A mi. No em digues de vostè que em fa molt gran. El 180 a serveis centrals, a l'àrea de serveis centrals, és molt complex. Jo tinc un repte que està aquí. És quants 180 faré aquest any i l'any que ve, com a pla estratègic. Serveis centrals és complicat per quina raó? Perquè és difícil tindre directament amb tu més de 15 persones que et coneguin. No en totes les àrees ni no en tots els departaments. Jo m'ho he fet. Ha sigut el pivot, he estat jo. Si això et contesto, és veritat. He estat jo el pivot fa un mes i mig. D'un 180, perquè jo tenia suficientment gent per poder fer un 180, directament i molt relacionats, deixant a part el territori i lateral, sinó només per sota, i ho he fet. I va bé. Això què vol dir? Què ho farem? Sí. O sigui, les 15 persones del 180 és una dada que ha establert CaixaBank. No, no. La eina no diu que hagin de ser 15. No, no, no. Vull dir que es pot reduir a 10, a 6 o... Jo tinc els meus dubtes i també és... aquí em plaça un altre debat, quan vulgueu fer aquest debat. Però perquè... És igual, el problema no són 14 o... Però el problema està on poses la línia de separació, eh? I jo, si vols, t'emplaço a discutir-ho. I m'ajudaria molt, eh? Vull dir, ho dic sincerament, perquè jo dic 15, com hagués pogut dir 14. Però em costa de creure que amb 10... Amb 10 és una cosa, deixa-me-ho dir, casolana. Tothom pot fer un 180. Jo com a directiu, o vosaltres com a directius, podeu agafar la vostra gent i dir, mira, aquí tens un qüestionari, feu la màquina i me'l doneu, i sí, es pot fer. I no tens per què saber qui és i tal. Està molt bé, però jo necessito mecanitzar les coses. Mecanitzar, vull dir, arribar a uns processos que no són manuals. Per tant, hi ha una sèrie de processos que si no... a mi no em compleixen una sèrie de coses, jo ja no els puc executar. Nosaltres no podem anar a artesania, m'explico? Vull dir, som massa gent com per... Jo m'he d'escapar de l'artesania. Jo no dic que una empresa que té poca gent pugui dir, llança un 180 i pot fer el que vulgui, i un 270 i un 360. Sí, clar, però s'ha de dedicar a això. Jo parlo de processos massius, processos amb els que nosaltres llancem un procés i afecta a tothom. Bueno, a tothom, a molta gent, no? Per això els serveis centrals ara començarem a llançar, però buscarem gent que tingui suficient massa com perquè hi puguem llançar un 180. Però nosaltres ens apliquem a medicina, eh? Sí. Volia plantejar un aspecte que no s'ha tractat. És a dir, els darrers anys en el sector públic una de les principals lacres que hem viscut des del punt de vista de perspectiva social ciutadana ha estat la corrupció. És a dir, és un tema endèmic que a més podríem, no, donaria per un altre debat llarg i entretingut. Lligat amb aquest tema, la nostra norma bàsica en l'àmbit de l'ocupació pública és un estatut bàsic de l'empleat públic, al qual hi ha un capítol dedicat a drets i deures, codi ètic i deontologia, que també és un gran desconegut. En el sector de la banca no cal que entrem en quin ha estat, diguem-ne, no, l'etiqueta que aquests darrers anys ha viscut, perquè també per tots és coneguda. Sembla que la solució respecte a una de les solucions respecte al tema de la corrupció ha estat la transparència, i per tant estem fent, no, polítiques actives més impulsats per lleis, bueno, més o menys adequades per impulsar aquest àmbit, en els quals el paper de recursos humans en l'àmbit de l'administració pública com a mínim és un. M'agradaria conèixer en l'àmbit, diguem-ne, del sector financer, com pot ser CaixaBank, en el qual, diguem-ne, també hi ha hagut
situacions que podrien, que evidentment han comportat que socialment hi hagi una concepció que pensi que també, no, l'ètica i el model institucional i de governança hagi estat posat, diguem-ne, sobre la taula, quin paper ha d'estar o quin paper ha de jugar des del punt de vista de cultura ètica de la institució i de les persones que l'integren. No, a veure, jo separaria, ja sé que és difícil, però la semàntica a vegades té aquestes coses, jo separaria corrupció de males pràctiques. Dintre del sector bancari, parlo del meu, la corrupció no existeix. I ho dic així de clar, perquè hi ha tants filtres i tants mitjans i tantes auditories i tants sistemes, no dic que aquesta sigui la raó, però ajuda. Per tant, jo sí que dic claríssimament que no hi ha corrupció. Corrupció en el sentit que vulguis. Nosaltres, la xifra de gent que se'n va al carrer, que és bàsicament l'única sortida que tenim, salvo sortides voluntàries, i l'ERE fa mig any van fer un ERE. Però és per temes interns de, abans eren d'emportar-se diners, avui en dia primer més no de la confidencialitat de la informació, perquè és una altra manera, però aquesta gent se'n va automàticament al carrer. Això és corrupció? No. Això és interès personal directe. M'he llevado 100 pesetes, pues mira, tonto eres que t'ha llevado 100. Si t'hubiese llevado 1 milió, t'hubieses ido igual a la calle. És que això és així. I les xifres continuen sent pràcticament les mateixes ara que fa 10 anys. Vull dir, no ha variat. Potser la vida o les persones tenim això, que hi ha un cupo de persones que fan aquestes coses i el resto no les fa. Això no és corrupció per mi, això és, digue-li com vulguis. O beneficiar un tercer, no, i no té perquè ser en diners. No, home, clar, i aquí han anat la... Però, però cuidado, no. Anem al que entenem, que un senyor s'emporti algú i no estigui al carrer, no. Nosaltres... No, això és robar, no. Punto. Corrupció, bueno, és una altra cosa. Això estic dient. Per això dic corrupció, nosaltres, no. Beneficiar un tercer, no, en el sector bancari? Jo no he beneficiat a cap tercer, i això ho defenso on vulguis. Nosaltres no hem beneficiat a cap tercer. Un moment, una altra cosa són males pràctiques d'assessorament. No confonguem. Males pràctiques d'assessorament que venen de tota una història que podíem discutir, i també dona per un altre foro i llarg. Perquè si parlem de primes úniques, és una història. Si parlem de preferents, és una altra. I si parlem de no sé què, és una altra. I si parlem de desnonaments, és una altra. Vull dir, centrem-se... I això, tu ho podes, jo ho respecto, podes entendre com corrupció. No, això són males pràctiques bancàries o males pràctiques d'assessorament. És corrient i d'entologia, i nosaltres, en aquest moment... La corrupció és corrupció. Bueno, però tota la normativa que ve d'Europa és tan dura avui en dia que t'asseguro que difícilment es poden repetir conceptes com hi ha hagut ara. O sigui, tot el que és assessorament ha d'estar limitat, ha d'estar marcat, ha d'estar firmat, ha d'estar etcètera, etcètera, etcètera. Escolta, amb el que té a veure amb tot això, jo sí que poso amb el foc que això no és corrupció. Que es cremarà. Que es cremarà, dic. No, jo sincerament crec que no. A casa nostra, no. Casa nostra vol dir CaixaBank. Sí. Vols dir corrupció organitzada. No, corrupció, que ni organitzada, si comencem amb... Jo no acceptaria això, Jo no acceptaria aquest concepte. La corrupció no existeix, no és un delicte. No està tipificat com... No, la corrupció no és un delicte. El suborn és un delicte. Llavors, clar, si li volem fer la pregunta, li hem de fer la pregunta correcta. La corrupció no és un terme jurídic. No hi ha un delicte de corrupció, hi ha un delicte de suborn, hi ha un delicte de nepotisme, si es vol, delicte de tràfic d'influències... Però, no, a veure, però clar, que a veure, en el nivell que estem no podem parlar com si fos una tertúlia, vull dir, el delicte de corrupció no existeix. Llavors, si a mi li volem, penso que la pregunta correcta és, bueno, jo vull dir, dintre de la Caixa hi ha algun directiu que compra fotocopiadores a l'empresa del seu cunyat, sabent que són més cares? Aquí hi ha un, això és un delicte. No. Que a més, vull dir, en el cas de la Caixa no és cap delicte, perquè la Caixa podria comprar on volgués les fotocopiadores. Però per què te ho dic no? Perquè sí que hi ha hagut a la nostra auditoria... Mira, jo només et poso una prova. Hi ha empreses que continuen vivint i n'hi ha que es moren.
nosaltres hem continuat. Això us ha de donar les gràcies als que continuen portant els quartos allà. Sí, però anem a veure, això és un tema mutu de confiança. Parlar de l'altra, crec que no es grava, no? No, no. Crec que parlar de l'altra caixa. No, és un tema de confiança mútua. Vull dir, si no altres clients confien en nosaltres, perquè volen. La justícia de la caixa no estava prevista. No. I no m'ho prenc com a tal, eh? Però vull dir, jo estic molt tranquil, doncs perquè nosaltres no hem detectat casos de corrupció ni amb aquest exemple, ni amb l'altre, ni amb l'altre. Podem discutir moltes altres coses. I nosaltres hem tornat tot perquè ja ve, si hi ha una sentència, encara que no hi sigui, i nosaltres entenem que això era un defecte d'assessorament, s'ha reordenat i s'ha tornat. No tothom ho ha fet i ja no hi és. Però la realitat, jo crec que ens hem d'acollir a la realitat. I si parlem de la realitat és aquesta. Corrupció? Absolutament no. Absolutament no. No. Robatoris? Com a tot arreu. 40 i al carrer. Però això no, no. Vale, això és una altra cosa. Jo entenc que no, sincerament. I portes giratòries, doncs les necessàries, però diguem que no és una, que no, en l'últim cas no és una decisió que hagi de fer la caixa. Jo si tingués una caixa també hauria d'estar en la... A casa nostra portes giratòries molt poques, eh? Bueno, a veure, la caixa, bueno, llavors hem de mirar les nostres administracions, no a la caixa. Vull dir, Caixa Catalunya va acabar com va acabar perquè ja sabem d'on depenia. Doncs jo no em faig responsable. Clar, la caixa precisament jo crec que és de les que més ha intentat mantenir-se... Sincerament no em faig responsable, això sí que no em faig responsable. No, això ja ho dic jo. D'altres entitats. No, i després la companya parlava... Què més? No, la companya que parlava de la corrupció, ja per acabar el tema, dels polítics, no dels funcionaris. Jo penso que ha de quedar clar quan ve gent de fora que els quedi clar que l'administració pública catalana no és ni fa tràfic d'influències, ni, o sigui, no conec cap funcionari. A veure... Funcionari amb sentència ferma, quina? Funcionari, ho he dit. Funcionari. No conec cap funcionari. Funcionaris no conec cap. No, condemnat, digues. No conec cap funcionari condemnat. Home, no. Però si tu coneixes funcionaris que són corruptes i no vas a l'Oficina Antifrau, és el teu problema, No, a veure, parlem clar, No, jo, i aquest exemple que està posant, ell, aquest exemple que posa ell, no, jo aquí estic tranquil·líssim. Escolta, nosaltres, la mà al foc, i on vulguis, ni un de corrupte, ni un, t'ho asseguro, perquè si no estaria al carrer. I si tu en coneixes un, dis-me-ho, t'ho asseguro. Per això sí que ho tinc claríssim, poc claríssim. No, jo estava plantejant, és a dir, codi ètic i de conducta. Estava plantejant ètica i deontologia, que és un aspecte que penso que lliga amb recursos humans. I per tant, el que jo plantejava és a dir, per exemple, és ètic, i fiquem-ho en el sector financer, que jo amb una senyora que sé que té una situació econòmica precària li col·loqui 3 targetes de crèdit, una assegurança del cotxe i una assegurança de la vida? Quan això passa, i no dic que passi CaixaBank, és a dir, és igual, que passi a BBV, és igual, hi ha la competència. Quan això passi no està bé. El que jo estava plantejant, és a dir, perquè jo no puc fer el model en l'àmbit de recursos humans de l'administració pública, que hi és, aquestes conductes que des del punt de vista deontològic, de codi ètic, són reprobables, que no delictives, quin paper actua recursos humans en aquest aspecte? Per una raó, perquè ja passen a l'àmbit de l'auditoria i a l'àmbit dels reguladors europeus que t'estan demanant una quantitat ingent de compliments, i em sembla molt bé, Vull dir, no és que em sembli bé, em sembla perfecte, però ens hem d'adequar amb això. Fruit de tot aquest voràgine, o aquesta història que tots han viscut i han vist, sí, fruit de tot això, doncs què passa? Que el regulador, i quan dic el regulador, són molts i variats, sobretot Europa, cada vegada depenen més d'Europa, totalment. Per tant, ells, nosaltres, amb un exemple, perquè vegis, quasi el 40% de la formació que fem, de la formació que fa un empleat normal i corrent, sense ser directiu, és normativa. Normativa què vol dir? Que és obligatòria. Que la marque als reguladors. Codi del banquers de diners, codi de tot el tema d'assessorament, el CICI, el no sé quantos, l'AC2, el PBO, tot és normatiu. I pobre de tu que no la facis.
És obligatori nosaltres per vendre una assegurança que un empleat nostre faci un curs de 40 hores o 50 cada any per actualitzar-se. Si no, no pot vendre assegurances. I això ve marcat amb una creueta quan vagis allà. Vull dir, cuidado amb aquestes coses. I si nosaltres venem una assegurança amb algú, o una assegurança o una targeta de crèdit amb algú que té 80 anys i que no ha firmat i conforme està conforme i no sé què, i d'això, nosaltres el paquet que ens pot caure és enorme. Per això et dic que cuidado, i això és normatiu. I després hi ha el codi ètic i les bones pràctiques. Per nosaltres, el codi ètic, empleat que entre, se'l xupa, i amb perdó, de dalt a baix, és obligatori. Però, a més, a mirar-lo, perquè només faltaria. Nosaltres, hi ha moltes coses que són reprobables i que en una altra empresa, no parlo del món del funcionari, sincerament no ho conec, parlo d'altres empreses. Jo, per mirar el compte corrent d'aquest senyor d'aquí, si no hi ha una raó que... No, aquest senyor, amb perdó, no. No, jo me'n vaig al carrer, així de fàcil, però així de fàcil, perquè jo no tinc per què mirar el compte corrent d'aquest senyor, si jo no soc director de l'oficina on hi ha aquest senyor, i això ens hi estem trobant, i ens hi estem trobant perquè potser els temps canvien sempre, i una certa, i la joventut, i no estic aplicant la joventut, però és una realitat, estem molt acostumats a les xarxes socials, a altres històries i tal. Hi ha gent que no entén que la curiositat té un límit i que aquests programes de la televisió no tenen res a veure amb la vida real. Llavors hi ha molta gent que se'n va al carrer per fer coses que no ha de fer. Doncs mirar el compte corrent d'aquest senyor. I això és un exemple claríssim que la normativa no ens diu que ho fem, perquè no està escrit enlloc, però el codi ètic nostre... No, el codi nostre sí que ho diu, que te'n vas al carrer. I així de clar. I doncs, home, no n'hi ha per tant. Bueno, és el mateix que parlàvem abans. Si comences a posar una línia on no n'hi ha per tant, me llevo 1.000 i no n'hi ha per tant. Com que des de la vida va pujant, actualitzant, això no té sentit. Vull dir, el fet és el mateix. Que vostè ha mirat això, no, és que no n'he mirat 10, només he mirat el seu. I resulta que no era famós. És que m'és igual. És que m'és igual. El fet és el mateix. Vostè fa una cosa que potser no estarà tipificada amb una normativa, bueno, una normativa externa, però interna sí, i vostè no pot fer això. I això és el codi ètic, i qui diu això diu el mateix que m'has dit abans. Que hi ha algú que vengui targetes perquè així millora el seu compte de resultats? Bueno, doncs que no l'enganxem. Jo ho sento, però és que tots estem escamats. Anem a veure, és que avui en dia, jo crec que difícilment, home, tu, és igual, el món del taxista, també hi ha taxistes, suposo que, i no, pobres taxistes, no, però avui paguen ells, no? També hi ha que fan viatges i no et fan el rebut, no ho sé com dir-te, o quan tu els demanes, cada vegada menys, però a mi m'ha passat en l'aeroport, que se lo dejo en blanco y usted ponga el que quiera. Collons de se lo dejo en blanco, ponga el que quiera. Póngame lo que he pagado, a mi que m'explique vostè. Bueno, pues és una realitat. Clar que hi ha tots els segments, hi ha gent que fa coses mal fetes, però això no vol dir que sigui legal fer-ho. Vull dir, anem a veure, això no vol dir que estigui ben fet. I jo aquí sí que, de veritat, jo crec que estem fent un esforç terrible per recuperar la confiança, per entendre que hi ha una normativa darrere, que la normativa europea és molt dura i que no perdonen a coses d'aquestes. Vull dir, jo entenc que això és el full de cada dia, i més, vull dir, ja estem a Europa, estem a Europa, fa temps que estem a Europa, però amb tot el segment de la banca també, que han passat tantes coses que tothom està escamat, i jo crec que les coses s'han de fer bé per força. Jo crec que la corrupció s'ha de buscar en altres llocs, no aquí, i si es coneix, doncs, tot el que paguin. En el tema de mobilitat, que comentava que era molt complicat que la gent es bellugués, s'han plantejat d'oferir casa i cotxe als que... Perquè jo crec que bàsicament... Cotxe no, cases. Vull dir, perquè igual no entenen, no ho sé. Vull dir, la vivenda i el cotxe, que és el que és la despesa més important, perquè si no potser no et compensa anar-te'n a Salamanca, posem per cas. O sigui, com fan altres empreses americanes, que tu te'n vas però tens la vida solucionada mínimament. Que ja va per un escalat, va per un escalat, vull dir,
Anem a veure, jo amb un director d'oficina, si m'envio 50 quilòmetres, doncs no sé si ho tinc que pagar la vivenda. No, parlava 1.000. Home, a 1.000, sí. Nosaltres, però aquesta no és la mobilitat que em preocupi, ho dic de veritat. La mobilitat que em preocupa a mi no és la de 1.000 quilòmetres, perquè aquesta em preocupa tant que ho han deixat córrer. Nosaltres, nosaltres vam comprar Cajasol, la integració de Cajasol, i ens sobrava gent a Andalusia, han portat molta gent a Catalunya. I forçosos, i han fet la vivenda, el que vulguis. Però la gent no està acostumada, no és perquè Catalunya no rebi bé els andalusos, no, això és igual, o de Catalunya o d'Andalusia a Burgos, és que no és igual. La gent vol tornar, i la gent vol tornar, i la gent vol tornar, i al final no són solucions. En un altre país o en un altre model més europeu, més americà, jo no dic que sigui bon i dolent, és cultural, pues, noi, la gent no vol tornar. Llavors no és un tema de pagar o no pagar, però que aquesta ja sé que és preocupant, la de 1.000 quilòmetres, no? La d'Andalusia aquí, o de que a Canàries ens sobre gent i a Barcelona ens en falta. No? És que no volen vindre. Pues la realitat és aquesta, perquè el model... Ara, el problema no està en aquest, el problema pot ser que tenim més al dia a dia, som els 50 quilòmetres. Clar, nosaltres tenim normatives de conveni que potser també us aixecarem. Penseu, quan jo hi vaig passar molt ràpidament el conveni i el conveni intern, el meu conveni diu que jo no puc moure a ningú a més de 25 quilòmetres. Si agafes un mapa de Barcelona i poses 25 quilòmetres, és que no ho puc enviar ni a Sarrià. Ojo, eh? Tot és negociable. Bueno, pues ja et fitxaré de a negociadora, però... Voleu gent a la casa? És molt complicat, eh? Bueno, és que per això us dic que també hi ha limitacions. Quan vosaltres, jo us deia que nosaltres fem més diàleg privada, funcionaris, jo no sé si és el tan privada, jo més aviat estaria amb un mix, no? Estaríem nosaltres, és complicat, vull dir, la gestió de persones, quan hi ha tots uns les limitacions i uns temes, però bueno, mira, jo crec que funcionarà d'una manera i nosaltres funcionem d'una altra, i no, moltes vegades no és tan diferent, eh? Jo crec que els problemes no els problemes. La gestió de les persones és genèrica, vull dir, i has de sortejar aquestes coses, després hi ha voluntarietat, ja, si sempre fos així, vull dir, no tiraríem endavant el negoci. Per sort, moltíssima gent, quan és per un càrrec o per una funció, doncs canvia i se'n va a més de 25. Però el tema està en quan no és per un càrrec, no és per una funció, no és per una necessitat, no? I no sempre és un lloc que diguéssim d'augmentar de nivell o de categoria. Jo puc tindre dèficits de plantilla, pues, a, jo que sé, a Berga, no sé si és veritat o no, o al Pirineu. Clar, molta gent no hi vol anar. Clar, i nosaltres tenim una limitació molt dura de que no podem fitxar gent, pues perquè hem absorbit molta gent. Per tant, això dintre de 10 anys, doncs és que no ho sé, dintre de 10 anys passarà una altra cosa. Jo m'he passat 10 anys de la meva vida voltant per Espanya fitxant gent i ha sigut l'època més divertida de la meva vida. Per què? Perquè fitxar és molt divertit. Ah, fitxar és molt divertit. Treure o fer és no és tan bonic. Clar, anar a un lloc i dir, vostè vol venir a treballar amb mi? Sí. I què? Firmi? Doncs pues, ja està. I demà està amb mi. Això és molt bonic i jo ho he fet. I per tot Espanya. Però clar, ara veu, ara ens toca una altra vida. I del tema aquell de les fusions, que abans hi havia tots aquí sota els que havien anat absorbint més que fusionant, la banca cívica, que havia comentat que llavors, clar, desapareixia una oficina, es quedava una altra, i el director es triava, en teoria, parts iguals, el que fos millor. D'aquests de la banca cívica, quan són directors? O quan s'han quedat? Pues, l'altre dia ho miràvem, per la memòria, em sembla que era un 30% aproximadament de que eren directors de Caja Navarra, continuen sent directors de Caja Navarra. I de Dans, doncs hi ha Dans de Navarra, perquè per nosaltres és un territori,
Ja, a Espanya tenim 14 territorials, a Navarra, per nosaltres Navarra és perquè hi havia la Caja Navarra, és un territori. Vale? Tenim dels 12 d'anys, n'hi ha 4 de Caja Navarra. A veure, algú pot dir, sí, home, però n'han desaparegut 6. Sí, home, claro, hem integrat, vull dir, anem a veure. Hi ha hagut jubilacions, hi ha hagut eres, hi ha hagut canvis, però nosaltres, i et poso dos exemples, els índexs de Caja són, no me'n recordo de memòria, però jo crec que deuen estar al redor del 30 o 40% dels que eren directors continuen com a directors o, si incluïm subdirectors, puja el tant per cent. Nosaltres no tenim cap interès en, la gent que venia d'altres entitats, que ja havien sofert també eres i integracions, històries, són gent bona, vull dir, gent que coneix el seu negoci, que volen treballar i que nosaltres, a veure, entenc que anem a buscar el talent i el talent, escolti'm, on estigui, vaja, no tindria sentit nosaltres quedar-nos una entitat i tots a treballar en no sé què. Però això és tirar molts pedres, vull dir, i nosaltres som catalans i no ens interessa res. L'impacte econòmic que té el model d'avaluació del rendiment, és a dir, que ja ha quedat clar que és un terme mixt entre l'acompliment, competències i els resultats, a nivell de volum pressupostari, s'entén que és un impacte anual fix o que va creixent i, per tant, és a dir, m'explico, a mesura que la gent va sent més excel·lent, va sent, no, la millora contínua, teòricament, cada vegada és una vertical més elíptica, més ascendent, és a dir, no és progressiva, sinó, evidentment, llavors... És inevitable que sigui ascendent, però amb retallades. Amb retallades. Amb retallades, perquè venim d'un... Sí, té unes limitacions anuals, percentuals, per tant... Venim d'un moment de... complicat per qualsevol entitat bancària, igual que per la resta d'empreses, per nosaltres també, vale? I per l'administració, per tothom. Tothom ha tingut les retallades que ha tingut. I nosaltres l'any passat vam tindre una retallada d'un tant per cent sobre bonus directament, pues, perquè hi ha un coeficient que ens permet, o a la direcció li permet, si les coses no van bé, encara que tu ho hagis fet excel·lent, però sí, el conjunt de l'entitat no va bé, a mi em permet, no a mi, a l'entitat li permet retallar pues, un 10%. I ho hem aplicat. Clar, tu dius, si miréssim històricament, va pujant el bonus o el variable, clar que va pujant, i ojalà, insisteixo, el pogués pujar, perquè vol dir que estem guanyant. O sigui, nosaltres no posem una limitació, a més sí que hi ha una limitació, depèn del negoci o que sigui, però ojalà poguéssim pagar el 120% del que tu tens marcat a primers d'any. Si jo per tu tinc un bonus marcat de X euros, ojalà poguéssim pagar el 120% si t'ho has guanyat. Vol dir, en definitiva, que l'organització ha guanyat molt, com un venedor de sabates. Si amb aquest venedor a final d'any per vendre 100 sabates i donen 10 pessetes, pues, i si n'ha venut 200, cony, pues, donem 20, però vol dir que ha venut molt, i això és bo, ha tingut un rendiment. I va pujant, el que passa que, clar, nosaltres tenim una contenció de costos terrible. Els costos per nosaltres, som una empresa de serveis, ja ho sé, i llavors, bàsicament, recursos humans s'emporten... 60% de... O més, dels costos. Vale? Clar, per nosaltres és molt complicat, i nosaltres els recursos humans, quan diem 15 zones i mig o 15, pues, oiga, bajem els costes. I això com es fa? Clar, jo no se m'acord, de veritat, cap manera. Si no fas gent fora, no fas, i la necessites, i el que has de canviar, el que hauríem de canviar és l'estructura dels costos. Però això no és fàcil. Ara tenim un conveni i bueno, s'està treballant amb mesures, però jo crec que seria bo, però això ho diuen totes les empreses, no nosaltres, passar costos fixos històrics que no tenen un cert valor a variable. Jo no vull que tu cobris menys, jo al contrari, jo vull que tu cobris més, però amb conceptes que siguin movibles, que siguin realment els triennis, l'ajuda per fills. Això no vol dir que no tinguis que donar una ajuda per fills. És que no s'ha de confondre una cosa amb una altra, però
hi ha molts conceptes que són antiguitat, vull dir, quan no, no, quan és purament per no sé què. Són conceptes que jo crec que hem de treballar, que però és difícil canviar una nòmina, bueno, jo crec que és un tema d'anys, no de, no de mesos, no? Però bueno, jo crec que amb això s'ha de treballar, no? I ha parlat també de reptes. De reptes. Jo treballo a l'administració de justícia, dic Maria Teresa, soc lletrada de l'administració. Vigilareu què dic a partir d'ara. Funcionariat, no he fet cap intervenció a la corrupció. No, jo parlo d'algo més de recursos humans i d'interès i utilitat, ara. Com ho veuria vostè? Intentar fer algun tipus de, poder fer algun tipus d'objectiu al funcionariat per rendiments de la seva feina, amb pagament d'això. Parlo de funcionariat. Jo parlo del funcionariat. Per tant, no estic parlant de la productivitat d'uns càrrecs. Disculpa, sinó... la pregunta és sense incrementar el sou, no? O incrementant el sou. No, els sous, jo no puc fer res dels sous i no sé si es poden incrementar. Per tant, com no es poden incrementar els sous, es podria fer per... com ho veu, és la pregunta, com veuria amb un funcionariat que per objectius que s'acompleixen, que s'aconsegueixen, es poguessi fer algun tipus de pagament extra cada final de mes, no com sou, sinó com a l'haver assolit una productivitat, no una productivitat, sinó un objectiu de la feina que tingués un tant per cent. Sí, però, disculpa, però, no, a veure... És per motivar. No, sí, jo t'entenc. És la motivació que no es té. La motivació dinerària ja saps que dura molt poc. Però bueno, dit això, anem a veure, si no incrementes, no sé d'on ho treus. Si no incrementes la feina? No, la feina. Lo sou és lo sou bàsic. Lo sou però variable. Variable significa que si no ho compleixo em retalles el sou. No. Això no es pot fer. No, jo no dic això. Funcionari no es pot fer. Jo no estic dient de treure el sou. No, però llavors vol dir que has de donar més. He de donar més. Ah, però llavors sí. Si has de donar més no hi ha problema, si en tens. Vull dir, si te'n donen per donar, és fantàstic. Clar, perquè tu pots posar un reptes i un sistema de reptes, doncs qualsevol persona t'ajudarà a posar un sistema de reptes, jo no es conec, però de producció, de producció, vull dir producció qualitativa o quantitativa, tant se me'n donen. Quantitativa. No, i a vegades... Per començar quantitativa. No, i a vegades diguem... qualitativa, perquè... A veure, depèn del servei, vull dir, es pot medir la qualitat, es pot medir doncs, l'atenció pública, es pot medir el grau de resposta a uns... Nosaltres en tenim d'indicadors de qualitat i donem i formem part del variable, també té que veure la qualitat. Si tu no arribes l'any passat, una de les raons perquè vam rebaixar un cert part de la variable va ser perquè no vam assolir els indicadors de qualitat. I aquests indicadors de qualitat les vam posar nosaltres, vosaltres, vull dir, l'organització. I l'organització va assumir que no havíem arribat amb uns estàndards o amb uns indicadors de qualitat. Per això et dic que indicadors no són tots quantitatius, poden ser qualitatius. No, yo conozco bien lo de los bancos y las cajas, lo conozco con perfección absoluta, lo de las variables que se dan al final, lo conozco bien. Pero yo lo que pregunto es si se podría considerar factible... Sí, en un funcionariado que no tiene ese tipo de motivación que estamos escuchando y no lo tiene para nada, absolutamente, porque está muy desmotivado por muchos motivos. Yo creo que eso ya de crear. O sigui, aquesta motivació... Hablo del mío, Serà, la teva secció de justícia. No, però... Clar, però precisament anava a dir això. No tothom està així. Jo crec que s'han de crear els condicionants perquè hi hagi aquest indicador. Si, a més... tenim una opció, que és donar alguna cosa, dic alguna cosa... Sí, un percentatge, un premi o alguna evidentment, evidentment sí. Això ajuda, només faltaria. Però posar uns indicadors que siguin
que vulguin animar la gent a participar en aquests indicadors, perquè moltes vegades no és un indicador qualitatiu de vas a treballar més. Jo penso que s'ha de ser prou d'allò perquè siguin motivadors, perquè siguin reptadors, perquè no tothom no hi participarà, ja se sap que no, però els que vulguin participar doncs tenen que veure amb alguna manera sovint. Però jo torno al mateix, vol dir que pagues més, eh? És que la problemàtica que jo veo... Clar, el fàcil seria transformar una part del sou en variable, encara que tu em diguis, ja ho sé, però aquest és el problema que tenim tu i jo. Eso es lo que yo no veo factible. O sea, el tocar lo que hay no es factible, porque si ya con lo que hay se hace de más y de menos, que si hoy voy, que si hoy no voy, que si hoy no hago, que si hoy no hago, eso ya, eso, o sea, tirar para atrás, imposible, quitar parte de sueldo, imposible. Sería, en todo caso, poder, por objetivos, conseguir algún tipo de un poco más. ¿Por qué? Porque cada vez tenemos más trabajo. Pero yo creo que si os lligues a cosas no cualitativas, no cuantitativas, vull dir, i si es lliguen a coses moltes vegades qualitatives, com pot ser la qualitat dona per moltes coses, vull dir, un concepte molt ampli, i no deixa de ser un tema molt important, i per tant la gent potser es pot engrescar més en un tema qualitatiu que no en un tema purament quantitatiu, m'explico? Vull dir, la qualitat pot arribar des d'arribar a l'hora i donar servei a primera hora, no invento, o donar un millor servei, o posar un test de qualitat als clients, qui siguin els que et valorin. Jo crec que hi ha moltes eines que han d'ajudar a que la gent es pugui motivar amb la seva feina i el que ho fa bé, més que un altre, tingui un reconeixement. Ara, un reconeixement implica incrementar costos. Si no pots incrementar costos, és difícil aquest reconeixement, en temes econòmics. Hi ha altres coses que es poden explotar, però jo el tema dels funcionaris no ho conec tant, no sé el que es pot fer o el que no es pot fer. Jo no ho conec. És que jo crec que motivar és molt car i és molt incert. Desmotivar és gratis i molt freqüent. Llavors jo penso que en tot cas la gent que treballa, és com dir, a un soldat li pagues més i mata més, home, no tant, se'ls dona una medalla, però ja se suposa que la seva feina és aquesta i que el valor i el que no, doncs en torna a casa i se'ls llicencia. No, a veure, sí, doncs hem de ser funcionaris, vull dir, jo la majoria de companys que conec que treballen a l'administració no tenen un problema de motivació, tenen un problema, en tot cas, que han acabat desmotivats i farts, que això és un altre tema, i no té res a veure amb el sou ni amb el que paguen. No desmotivar-los, bàsicament no desmotivar-los, o sigui, ara, intentar dir no, jo entenc que ja venen motivats de casa, ara, si després l'organització desmotiva, i desmotiva activament, per molt que tu els hi paguis, és com la prima dels maquinistes pels que els trens arribin a l'hora, és que és de rissa. O sigui, a veure, perdona, si un tren no arriba a l'hora, s'analitzen les causes i si aquella persona no està complint, més igual que estigui desmotivada, se la fot al carrer. I això es pot fer perquè jo en el meu servei ho he hagut de fer. Quan vaig començar de cap de servei em van dir no, hi ha una que no va treballar. Dic, home, no pot ser. I sí, era veritat. I sí, vaig anar a la biblioteca a veure què passava, tot d'excuses, perquè no sé què, que si no tenia taula, perquè li feien mòbil, no sé què, doncs que li posin taula, que no sé què, no sé quantos, i al cap d'una setmana ja vaig veure que es va incomplir, llavors vaig trucar, no s'havia de trucar, i vaig dir, escolta, passa això, sí, ja ho sabem, però es pot fer alguna cosa? Sí, doncs es va fer judici i la van fer fora. I a més ens surt gratis, perquè no hem de pagar la caixa, de pagar advocats, però nosaltres ens surt, vull dir, no és un cost afegit. Llavors, clar, jo hi ha vegades coses que no acabo d'entendre. Sí, però la que n'hagués fotut 5 fora ja n'hi ha prou, però aquest no és el gran problema. El gran problema són les desmotivacions que hi ha pels nivells intermedis, que potser ni els caps de... Això ho tenim culpa tots, els caps de secció, caps de servei, fins al grau de subdirector, que al cap i a la fi som els que hauríem de fer que això funcionés amb independència del director general que tinguéssim. L'administració hauria de funcionar una mica en aquest sentit bastant... hauria de tenir el seu... A mi m'ha fet molta gràcia quan tu has dit a les nostres oficines no es crida. Jo et podria explicar de gent que surt plorant de despatxos. A la Generalitat sí que es crida, o a la Generalitat tu sí que pots cridar i acaba fent plorant el personal i jo no puc trucar a funció pública i dir-li escolta'm, renyem amb aquest subdirector o renyem amb aquest impresentable. O en aquest impresentable lliure de designació, que encara és pitjor, encara no puc fer res. I n'hi ha molts.
ara s'ha de vindre dutxat, sobretot, això sobretot, i motivat. Perquè això és molt fàcil dir, oiga, a veure si ve motivat. La motivació és alta, sempre, a casa nostra, a casa vostra, jo sí. I el que s'ha de fer és que nosaltres no generem causes que la gent es desvolti. Ja sé que és molt fàcil de dir, però quan analitzem l'entorn, les coses que es fan, o són generadores de desmotivació. L'altra cosa és que després s'hagin de fer mesures d'aquestes. Això també és una altra història. Perquè clar, arriba un moment que no pots demanar que la gent tot el dia... I el que s'ha de fer és que també assumeixin unes responsabilitats. Nosaltres també fem expedients, molt pocs o el que vulguis, però en fem. I ja que estem a la legislació, no sé si jo crec que ens ajuden. I quan tot lligue, doncs, oiga, vaja ser. Poquíssim, sí, home, però, bueno, és un cas extrem. Sí, només faltaria. Però jo crec que també aquestes coses, totes juntes, ajuden a no desmotivar. Quina sensació et dona que tu estigues treballant i hi hagi un senyor o una senyora que no ve, i tots ho sabem. Això és molt desmotivador, no és motivador, desmotivador. Per tant, jo crec que el que s'ha de buscar són raons no desmotivadores. I com se levanten los cuatro del lado y dicen, si esto no viene porque no le da la gana, nosotros también nos vamos a desayunar 2 horas. Claro, pues... ¿Y qué haces? Claro, però vull dir, clar, són passos... Jo no dic que només es pugui fer aquestes mesures, però és un cúmul de mesures. Però hauries de mirar el subdirector que igual s'està 3 hores dinant. Clar, és que un veu, la cultura corporativa és aquesta, un mira el que fa per dalt. Jo he sigut de tot, cap empresat, cap de secció, subdirectora, directora general, he sigut de tot. Per tant, el 137, que és aquest que no ve i s'aixeca i amaga els altres, no existeix. El subdirector i el director general, perquè jo he sigut de tot. He sigut tot. La benestar social, he sigut de tot. He sigut de tot. Fa 41 anys que treballo i per tant he passat per tot arreu. Jo això que el subdirector i el director general, jo com més alt he estat, menys he manat, perquè continuo manant el 137 de l'organització, que és el que pot ser que tingui alguna conducta que tu l'has de corregir, però vull dir, no sempre és el subdirector o el càrrec de lliure elecció. Jo crec que la motivació va amb la persona. Jo penso que... La correcció no, però vull dir, moltes vegades són els propis companys els que han de no fer diferències amb aquell. La responsabilitat és del subdirector i del director general al final, però també la responsabilitat és corporativa, de vegades també és del costat. El procés d'avaluació, fa 5 anys, a mi em va tocar, jo acabava d'arribar, i em va tocar avaluar les 5 preguntes que ja se'ns feien la bufanda, no sé si te'n recordes, que eren 5 preguntes que amb allò no avaluaves res, Però bueno, a mi em van dir, s'ha de fer. Bueno, doncs jo, pam, pam, com que no coneixia la gent, vaig dir, bueno, els que bé, i els que m'hauria de carregar, mira, com que és la primera vegada, no me'ls carrego. Però llavors vaig avisar, l'any que ve ho farem en sèrio, I l'any que ve, l'any següent, ho vaig fer en sèrio, perquè també entenc que el qui s'ha avaluat té dret a saber quines seran les preguntes de l'examen, que això a vegades no passa. Clar, jo no sabia ni si la gent sabia quines eren les preguntes, perquè això t'ho han de dir un any abans, de dir, escolta'm, que durant aquest any miraré això, d'acord? Tot i que les 5 preguntes eren tan generals, però bueno, allò fa, no. Clar, si jo aprovava tothom, jo pensava, bueno, i què pensarà la gent? Perquè la gent no és idiota, tothom sap qui penca i no penca. Si aprovo tothom i tothom cobra, la desmotivaré. Doncs, evidentment, és que és de calaix. Doncs jo, no, ho vaig fer bé, bueno, em va començar a trucar el subdirector, que per què havia suspès a no sé quina directora. I tothom ho sabia, Dic, miri, perquè igual que sabem que aquí ja no va treballar, jo soc així, a mi em pregunten, jo he d'avaluar, pam, pam, pam. Em va acabar trucant la directora de serveis perquè jo canvies l'avaluació. Vaig dir, no. Dic, per sobre meu hi ha un subdirector, un director i un director de serveis. Qualsevol d'aquests tres podeu canviar l'avaluació. Jo no la canviaré perquè de cara a la meva gent, que és a qui jo em dec, o sigui, els que estan per sota meu han d'entendre que jo intento ser just. Ara, no caurem la trampa aquesta, i ara no m'estic posant com a exemple de res, però a vegades hi ha petits mecanismes que dius, bueno, si els tenim, cony, fem-los servir, no? Però... Fa uns anys, No, no.
per ajudar amb ella, jo crec que sí que abans de parlar de mitjans, diguéssim, de pagar i d'això, jo crec que el que ajuda molt és avaluar, però avaluar tant el rendiment com les competències. I això és una eina terrible. Si la posen en marxa totes les empreses, ja veuries com tot el tema que diem de l'eficàcia, l'eficiència, s'incrementaria. Ho dic en sèrio, eh? Perquè que tu digui a algú, vostè no ha arribat aquí, això és quantitatiu i és rendiment. Adéu-siau. I que et digui algú, i a més ho estàs fent malament per això i per això, això és terrible. Jo no sé si desmotiva. El que és segur és que explica. Explica. Bueno, doncs llavors tenim un problema ja més gran. A veure, jo d'aquest debat, per anar tancant, em quedo amb una cosa. Tant amb el seu cas, que és veritat que i va ser voluntari i a l'hora de triar l'empresa privada buscàvem que fos una empresa prou coneguda de tothom i aquesta ho és, i també és veritat que no és una empresa des del punt de vista de recursos humans privada dura, en el sentit neoliberal de la paraula, que tenen altre tipus de problemes. A mi em fa gràcia dir que hi ha empreses que no tenen cap tipus de problemes. Sí, bueno, a veure, empreses que tenen el 80% de la gent amb treball temporal i tal, després que no demanin implicació, motivació, ni talento, ni història. Això sí, té un preu també allò, però bueno, aquest no és el debat. Jo el que em quedo amb aquest debat és dir, a veure, tant la Caixa com els departaments de la Generalitat, com la Diputació, com l'Ajuntament, la primera pregunta que s'han de fer amb el tema de la motivació és quines són les nostres pràctiques habituals de desmotivació sistemàtica de la nostra gent. I començar a treballar per aquí. O sigui, no és tant quins recursos podem utilitzar per motivar, si entenc bé i faig la síntesi del que estàveu parlant, sinó totes les organitzacions tenen pràctiques que acaben desmotivant la gent. El que explicava en Josep ara és dir, a veure, si jo em prenc en sèrio l'avaluació, encara que el sistema fos primari i molt menys sofisticat que el vostre, però bueno, era un sistema, i jo dic, doncs mira, això ho compleix, això no, i rebo una trucada dalt de dalt i em diu, no, que me apruebes a esta persona. A veure, algú es pensa que jo l'any que ve m'ho prendré en sèrio, això? No, doncs ja tenim una bona pràctica de desmotivació organitzada, planificada i sistematitzada. I hem de començar per aquí, i vosaltres igual. Quan parlem d'avaluació de compliment, o podríem parlar de qualsevol altre àmbit de funcionament. Per tant, ja em val la vostra experiència. Molt bé, anem tancant la sessió d'avui i el cicle. Espero que us hagi aportat algun suggeriment, alguna idea, i a reveure en una altra ocasió. Moltes gràcies. I gràcies a tu, Ramon. Gràcies.